Bon dia a tothom, gairebé bona tarda. Bé, gràcies a tots per ser avui aquí. Ens acompanyen la majoria de representants d'aquestes entitats memorialistes amb les que avui hem convocat aquesta roda de premsa, aquí a la seu d'Òmnium, juntament amb en Pep Cruanyes, el president de la Comissió de la Dignitat. A la fila zero, com us deia, doncs, hi tenim aquests representants de totes aquestes entitats. Com que la llista és llarga, estem parlant de més de 20 entitats. Els companys de la premsa, si us sembla bé, després ja us faríem arribar la llista completa, i a més amb el tema també, doncs, que hi anem tenint noves adhesions. El passat 20 de novembre, Òmnium Cultural, juntament amb també una llista molt llarga d'entitats memorialistes, vàrem commemorar un acte el vinent davant de la presó model de Barcelona sota el títol de Justícia pels crims del franquisme. I avui, aquesta roda de premsa, el que estem exigint una vegada més és alliberar els pobles i ciutats de Catalunya de qualsevol símbol feixista. Ens sembla que la importància de la propera contesa, perdó, de la celebració del referèndum de la consulta de Tortosa, però sobretot també la presència encara avui a molts pobles i ciutats de Catalunya de presència de símbols feixistes, demana que des de la societat civil actuem amb contundència, actuem amb responsabilitat, dient que aquests símbols no ens representen, però sobretot no representen els valors d'una ciutadania democràtica com la catalana. En aquest sentit, cedeixo la paraula al president de la Comissió de la Dignitat, en Pep Cruanyes. Bé, bon dia i benvinguts a tots i a totes, i en aquest sentit us agraïm aquesta adhesió, doncs, amb aquesta declaració que avui presentem. Hem pensat precisament davant de la situació creada arran de la consulta de Tortosa que era necessària fer una reflexió de la qüestió greu que s'estava en aquest sentit produint. Hem de tenir en compte que estem en joc aquí, o estem davant del franquisme, que representa o que va representar pel nostre país la destrucció de les nostres institucions, la persecució de la llengua i de la nostra cultura, i l'anul·lació i la persecució de les nostres llibertats, diguem, civils. Per tant, hem de situar-ho en aquest context. El Parlament de Catalunya s'ha pronunciat ja reiterades vegades fent una condemna contundent i unànim del franquisme. A més, ja s'han fet diverses lleis, la llei del memorial i en concret la llei de la memòria històrica, que establia que els símbols del franquisme han de ser retirats dels espais públics. Aquesta qüestió és una qüestió de principis bàsics de democràcia. Seria impensable a Alemanya o a Itàlia la presència de símbols nazis o feixistes en els carrers o en monuments situats en aquest sentit a la via pública. És per tant una responsabilitat de les administracions públiques la retirada d'aquests monuments. El fet de que avui encara, després de tants anys, encara s'hagi de produir aquesta retirada i encara convisquem en el carrer amb símbols i amb senyals feixistes, ens posa sobre la taula que les coses s'han fet malament i que és urgent la retirada absoluta d'aquests monuments d'una vegada i per totes. En aquest sentit, nosaltres pensem que no té sentit plantejar aquesta consulta quan és un principi de democràcia, un principi de que en la nostra societat ha quedat ben clar que el franquisme no té lloc, que és un element que va ser contra els nostres principis de la nostra societat, i per tant al carrer no hi poden haver-hi símbols que vagin contra aquests principis. Tampoc té sentit qualsevol mena, en aquest sentit, de transformació o de tunejar aquests símbols o aquests monuments, perquè tenen una significació que difícilment pot ser d'alguna manera reinterpretada.
no es poden, en aquest sentit, transformar aquests monuments. Ni tampoc hi hem de situar cada cosa al seu lloc, s'han de plantejar com a excuses el fet, per exemple, que hi hagi símbols religiosos en aquests monuments. Perquè hi ha un fet molt clar, evidentment, el franquisme i el nacionalcatolicisme van jugar un paper en aquest sentit d'unió per el que va representar la creuada i el que va representar la destrucció de la democràcia en el nostre país. Per tant, s'han de separar, s'han de situar i per tant no pot ser mai, perquè d'alguna manera jo em plantejo que pels propis cristians el manteniment d'aquests símbols religiosos sobre símbols franquistes, doncs en aquest sentit ha de ser una vergonya inacceptable en aquest moment. No ens volem acostumar. Aquests dies hi ha hagut de vegades de declaracions i diu gent, bueno, ja tot el dia ho hem viscut aquí. Això és una mostra de que les coses no van bé. No pot ser una societat on digui que ens hem acostumat a tenir símbols feixistes en el carrer. I per tant, això no ens ha de portar a dir bé, doncs si tothom ens hi hem acostumat i ja hi han de mantenir-se, perquè això, el menysvalorar els símbols del feixisme, ens porta a una banalització del franquisme i ens porta a abonar els corrents neofeixistes que sorgeixen en la nostra societat. Per tant, el franquisme no té lloc en la nostra societat i és important perquè no són qüestions locals que passen a diversos llocs, sinó que és una qüestió de país. És una qüestió de país. El nostre país ha de ser un país lliure de feixisme, lliure de franquisme. I per tant, el fet de que hi hagin monuments en aquests llocs han de ser, és una vergonya, no per aquell poble, no per aquella societat, sinó que és una vergonya per tot el país. Hi ha un fet important que ens demostra que les coses no es fan bé o que, diguem, en aquest sentit anem malament, que és fa pocs dies vaig participar en un acte a Tortosa i hi havia en Josep Rodríguez, que és el net de l'alcalde republicà afusellat pels franquistes. I aquell senyor va contestar, diu, ara vinc de veure la meva mare que està a l'hospital de la Cinta, que té 94 anys i que està doncs molt delicada. I m'ha dit, xiquet, vigila, no t'emboliquis, que la seva mare en aquest moment tingui la percepció, encara mantingui la por d'aquesta societat, ens està dient que té una percepció que no ho veu, que aquesta societat sigui una societat que hagi s'hagi tret de sobre aquests símbols, aquests elements, i per tant el fet de veure aquell monument cada dia en el carrer li recorda aquesta situació. Això ens demostra que des d'aquest punt de vista s'ha de fer un cop de cap. Per tant, nosaltres hem fet aquest document en aquest sentit de plantejar una reflexió i de dir no es poden enfocar aquesta qüestió d'aquesta manera que s'està fent ara, i una crida a totes les institucions catalanes que d'una manera definitiva s'exclogui i Catalunya quedi absolutament lliure de tots els símbols feixistes, doncs, de les places, dels carrers o de noms de les ciutats, d'una manera absoluta. I per tant, demanem aquesta absoluta i definitiva retirada. Gràcies, Pep. En aquest sentit, després d'exposar el Pep els arguments més de caràcter històric legal, us passo també doncs a exposar en nom d'Òmnium el posicionament polític, la reivindicació per retirar tots els monuments franquistes a Catalunya i arreu dels països catalans. Bàsicament amb quatre punts, considerem que la xacra del feixisme i la intolerància és encara ben present a Europa, tenim casos evidents i que ens espanten molt i ens preocupen molt, com per exemple és el d'Àustria, però també és el de Dinamarca, també és el de França, també és el Regne Unit, on el brot del feixisme de nou està agafant unes dimensions importantíssimes, on es veu i queda palès que la societat europea encara
no ha superat el que va ser una de les etapes més tristes i més dramàtiques de la construcció d'Europa com a societat, i per tant entenem que els catalans i les catalanes, en tant que ciutadans d'Europa, també hi tenim una responsabilitat en vetllar perquè aquest missatge, aquest discurs no sigui banalitzat, sinó tot el contrari, se li doni tota la importància que es mereix. El segon punt és perquè la lluita contra el feixisme i la intolerància a Catalunya i arreu dels països catalans és una lluita compartida de tots. Tots vàrem ser víctimes de la intolerància, tots vàrem ser víctimes del feixisme, tots vàrem ser víctimes del franquisme, i entenem que és per responsabilitat que una entitat com Òmnium, juntament amb la resta d'entitats memorialistes que ens acompanyen, estiguem al capdavant d'aquesta reivindicació per aquesta retirada de tots els símbols feixistes arreu de Catalunya. El tercer punt, i no és menor, i és per si algú tenia algun dubte de si la nostra entitat tenia l'autoritat moral de parlar-ne, més enllà dels socis, dels vora 60.000 socis i sòcies que representem, però també perquè nosaltres hem sigut víctimes del feixisme. La nostra entitat durant els anys 63-67 fou clausurada per ordre governativa del ministre Fraga arrel de les declaracions que havia fet l'abat Escarrer, que comentàvem ara amb en Pep, que el monument franquista parla de 25 anys, 25 anys de paz, i l'abat Escarrer va dir que eren 25 anys de victòria, i com a represàlia la nostra entitat fou clausurada durant 3 anys. Per tant, aquelles persones, aquells representants municipals que creguin que no tenim autoritat, no només tenim autoritat, sinó nosaltres ho fem en tant que víctimes també del franquisme. I en darrer punt fem una crida a la responsabilitat, una crida a la responsabilitat, el que entenem nosaltres que ha de ser del poder municipal, del poder de la Generalitat, dels nostres màxims representants institucionals, perquè entenem que amb falses consultes o amb intent d'emmascarar-ho tot d'un bonisme, d'un principi democràtic que sembla que el fet de donar la paraula a la ciutadania, doncs això de per si mateix doncs ja denota que hi ha una bona voluntat, ens espanta, ens preocupa, i per això exigim aquesta responsabilitat de que hi hagi aquest intent de banalització que amb el pas dels anys es pot acabar convertint en una certa frivolització del que va ser una de les etapes més dures de la nostra societat, i que com tots sabem i no fa falta que ens hi recreem, encara moltes ferides queden obertes. Per tant, no estem demanant a ningú que oblidi, no estem nosaltres demanant que el que la ciutadania expressa democràticament a les urnes no hagi de ser en consideració, sinó el que diem és que allò que genera consens a tota Europa, i és que la retirada dels símbols feixistes no tenen espai a la via pública, i que en tot cas el que s'ha de fer és museïtzar o donar-hi un tractament per recordar el que en aquests indrets s'hi va produir, no volem que Catalunya sigui una excepció i aquí es posi a plebiscit o es posi a consulta popular coses que generen un consens molt ampli arreu d'Europa de quin ha de ser el tractament d'aquests monuments franquistes. En aquest sentit, doncs, bàsicament aquests serien els 4 punts. Si des de la premsa hi ha alguna pregunta, doncs l'atendrem amb en Pep. Comencem per ja darrere i anem pentinant cap endavant, si us sembla bé. Sí? Nosaltres n'hem dit una consulta trampa, és a dir, no ni li reconeixem la virtut ni la reconeixem ja no la idoneïtat, sinó que hi ha coses que quan ja generen consens hi ha una legalitat vigent, que és la del Parlament de Catalunya, que, i a més una llei de la memòria històrica que reivindica que legisla sobre la gestió dels monuments franquistes a Catalunya. Entenem que no és una qüestió democràtica, s'ha volgut en bona fe, i volem creure que és en bona fe, revestir d'un cert de que la ciutadania s'expressi, però a part de lo complexes que són les dues preguntes, el que entenem nosaltres és que això s'ha de gestionar com ja recull la llei, no és una qüestió que estigui pendent de legislar, sinó que ja hi ha una legislació vigent que diu quina ha de ser la gestió d'aquests monuments franquistes, i és la retirada, i en aquest sentit és molt clar, i en tot cas l'indret, doncs fer-ne un espai que reflecteixi el que ja s'hi va produir, no? Per tant,
entenem que és una consulta trampa i la nostra crida, i és ben contundent, és a no caure en aquests paranys que no ens porten en lloc més que la banalització d'aquests símbols franquistes i per tant també de tot allò que representen d'intolerància, de racisme i de feixisme. Pep, poder vols complementar? Voldria afegir que sigui quin sigui el resultat d'aquesta consulta, el problema no quedarà resolt. No quedarà resolt, perquè per exemple, quan diu que es mantingui i que llavors es transformi aquest monument i sigui un símbol de memòria i de pau. Què vol dir això? Com es pot fer sobre un monument franquista que sigui un símbol de pau? És una qüestió, diguem, és un oxímoron, és una qüestió, una contradicció. I per tant, la qüestió no quedarà resolta. Un exemple el tenim amb el fet d'una associació que se'ns ha adherit, que és l'Associació de Memòria de Mallorca. L'Associació de Memòria de Mallorca fa temps que lluita per la retirada d'un monument que hi ha a Mallorca, a Sa Feixina, que és el monument al Crucero Baleares. Aquest monument es va decidir que se li traurien, que es transformaria, se li traurien els símbols feixistes i es van començar a treure unes estàtues que hi havia, uns símbols de llurs i les fletxes, etc., l'han anat despullant. Però aquest monument segueix representant allò i segueix sent un símbol pels feixistes a Mallorca, un símbol de referència. I per tant, al final aquest monument s'acabarà i han acordat l'Ajuntament de liquidar-lo, perquè segueix sent. I això, si es decideix a la consulta que hi hagi això, el problema no serà resolt. Seguirà pendent fins que aquest monument no sigui retirat, perquè no deixa de ser, això dir, una agressió en l'espai urbà, en l'espai que ha de ser un espai democràtic, de símbols democràtics, de símbols d'acord amb els principis d'aquesta societat, que seguirà existint aquell símbol, a banda de que, si ens el mirem bé, tot ell és simbòlic, i si comencem a treure cada un dels elements que simbolitzen alguna cosa, ens quedarem sense monument, l'haurem tret tot, si l'hem eliminat. És una opció, oi? Anar-lo traient a trossets, no? Bé, en tot cas, la companya de... Hi ha diverses qüestions. El fet de que s'hagi retirat aquest honor o el nomenament d'alcalde d'honor d'Amposta està molt bé, i ara hora que es fes, i evidentment si hi ha altres llocs a Catalunya, que sembla que hi ha altres llocs que encara ho tenen, tot i que els ajuntaments no ho saben, ho han de fer, i és un acte d'afirmació democràtica. És important un acte així que quedi clar davant de la població, perquè és un acte d'afirmació democràtica, com és un acte d'afirmació democràtica la retirada dels monuments des d'aquest punt de vista. Llavors, pel que fa en aquest inventari, aviam, és evident que hi ha coses que en l'inventari no hi són. Per exemple, en l'inventari hi ha un vitrall que és de Sant Feliu de Llobregat, que diu que amb un vitrall hi ha un símbol franquista, i per exemple en el Tibidabo, si mai aneu a l'església del Tibidabo, també en l'església del Tibidabo hi ha amb un vitrall hi ha el lloro plantat en allà encara, que hi és. Per tant, n'hi ha molts més potser s'hauria d'incloure en l'inventari, però aquest inventari el que hauria de deixar és de tenir sentit, perquè el que ens identifica és una mica la situació del problema, que hi poden haver-hi d'altres que no estan identificats, però que el que convé és eliminar-lo i per tant que aquest inventari sigui una cosa històrica. Això és el que convé. Hi havia una cosa primera que no sé si t'he contestat.
Sí. Aviam, el fet de qui ho ha de fer, el fet de qui ho ha de fer és, diguem, el que té la responsabilitat sobre aquell àmbit, però hi han unes lleis i quan pertoqui, toca una o toca l'altra. Jo en aquest cas penso que totes les administracions s'hi han d'implicar. I si resulta, perquè de vegades aquestes coses al final és allò de dir, és que, oi, qui ho pagarà, costa diners? Doncs bé, que s'hi sumi la Generalitat i l'Ajuntament i ho treguin, i vagin amb una grua i el treguin i s'ha acabat, vull dir que no sigui aquesta qüestió una qüestió que hagi d'entorpir aquesta situació. Hi ha uns 58 monuments i després està classificat per plaques, de plaques commemoratives, plaques de carrers, etc. Tot plegat n'hi ha uns 3.500 més o menys inventariats, aproximadament. Que sobretot, per exemple, pel que fa a aquelles plaques dels edificis que hi ha a tot arreu, no estan totes comptades perquè n'hi ha moltes més, però des d'aquest punt de vista estem sobre aquestes xifres, ja dic, amb divers nivell, amb el que una cosa són més aparent, els monuments, els noms de carrers, i d'altres banda, de vegades és simplement doncs, unes fletxes que hi ha penjat en una plaqueta d'un lloc, etc, de les vivendes dels sindicats o d'aquestes coses que evidentment s'han de retirar. Aviam, entenem que és una qüestió, ja dic, que és una qüestió de país i per tant, diguem, la Generalitat com a govern de Catalunya s'ha d'implicar directament en això i per tant ha de doncs, ajudar i ha de conduir i ha de, on calgui, doncs, prendre la iniciativa perquè això estigui retirat. Vull dir, nosaltres l'any que ve voldríem que aquesta qüestió estigui resolta ja, que no haguéssim de parlar més. Sí. Jo per complementar el que comenta en Pep, que un dels punts que comentàvem és aquesta crida a la responsabilitat al poder municipal però també a les institucions del país i per tant que sovint també tinguem clar que sovint doncs, som exigents també doncs, amb la resta d'institucions que governen a Catalunya avui per avui, a l'estat espanyol, però que també tot allò que depengui de la Generalitat també n'hem de ser i n'hem de ser molt, perquè també depèn de nosaltres doncs, que aquesta realitat es pugui veure alterada i per tant remarcar fort que la responsabilitat també la demanem a les institucions de govern de la Generalitat. Voldríem que per una vegada per totes no hi hagués cap ciutadà ni ciutadana de Catalunya que pogués tenir la sensació que avui el franquisme és en la nostra societat i se sent amenaçada. Això és el que volem. S'acabi. Pep, doncs si ja no hi ha cap més pregunta, el que faríem amb totes les entitats... Perdó. Doncs el que farem les 20 entitats adherides, doncs ens farem una fotografia tots aquí al pati, si us sembla bé, i els companys de premsa, si voleu, doncs, prendre alguna imatge. Sí? Doncs... Moltes gràcies a tothom.